Llum i ombra descobreixen les pors. En un bosc tranquil vivien dues amigues, una nena que es deia Llum i una petita guineu que es deia Ombra. La Llum era curiosa i li encantava explorar. L'Ombra preferia els llocs coneguts, on tot era predictible i segur. A totes dues els agradava caminar juntes cada matí. Un dia, mentre anaven cap al riu, la guineu es va parar espantada. El seu cos es va posar alerta i les seves orelles de punta. Havia escoltat un soroll estrany, un clic-clac que no reconeixia. El seu cor va començar a bategar molt ràpid, perquè els sorolls desconeguts li feien por. La nena es va acostar a la branca d'on venia el so, i va comprovar que era simplement el vent movent-la. L'Ombra es va acostar a poc, respirant lentament. En veure que no era gens perillós, va sentir que la seva por es feia una mica més petita. Va comprendre que, a vegades, la por apareix quan alguna cosa és desconeguda. Dies després, les dues amigues van arribar a un pont de fusta que travessava el riu. La nena va començar a caminar, però l'Ombra es va quedar enrere, incapaç de moure les seves potes. Tenia por a les alçades i al cruixit del pont. La Llum va creuar i la va animar a fer-ho. Ella va esperar pacientment al seu costat, i juntes van observar el pont per entendre-ho millor. Ombra va decidir fer un sol pas. Després un altre. I un altre més. El pont va cruixir suaument, però ella ja sabia que aquest cruixit era normal. Quan van arribar a l'altre costat, l'Ombra es va sentir orgullosa. Havia caminat amb por, però sense rendir-se. Temps després, una tempesta va començar a formar-se. El cel es va enfosquir i un tro va sonar amb força. El soroll era massa intens per l'Ombra, que es va tapar les orelles i va buscar protecció. Els sons forts li feien molta por. La Llum va obrir la seva motxilla i va treure unes orelleres suaus. L'Ombra se les va posar i el soroll es va tornar més suportable. La nena va treure un paraigües i totes dues van gaudir de la pluja sense por. Encara que la tempesta seguia, ara podia esperar tranquil·la. Un altre dia, l'Ombra va sentir una cosa diferent. No hi havia soroll, ni alçada, ni tempesta. No obstant això, tenia un nus a la panxa. Era una por sense forma, un que apareixia sense una raó clara. La Llum es va tombar a l'herba i va respirar a poc. L'Ombra la va imitar. Amb el temps, el nus es va desfer una mica. Va comprendre que algunes pors no necessiten una explicació, només necessiten calma, companyia i temps. Quan es va fer de nit, la Llum va portar a l'Ombra a un clar del bosc ple de cuques de llum. Eren com a petits estels en l'aire. En aquell moment, l'Ombra va entendre una cosa important. Totes les persones i animals tenen pors, però també tenen coratge. El coratge no és no tenir por, és continuar avançant sense presses, fins i tot quan tenim por. Les cuques de llum van il·luminar el camí. L'Ombra es va sentir acompanyada i forta. Sabia que les pors podien tornar, però també sabia que podia superar-les, a poc, sense pressa. Amb paciència, amb suport i amb la seva amiga la Llum al seu costat. I així, en aquest bosc ple de llums petites, les dues amigues van continuar aprenent que les pors i les fòbies poden semblar grans, però poden fer-se més petites quan es coneixen i s'afronten amb calma.